Sant Andreu de la Barca ja ho té tot enllestit per donar el tret de sortida a una nova edició de la Fira de la Primavera. Com sabeu, la Fira de la Primavera no deixa de ser com una mini festa major aquí a Sant Andreu de la Barca, així que estem super il·lusionats amb tots els continguts que, que oferirem. Enguany, aquesta fira presentarà una novetat important, la centralització a la carpa institucional de tot un seguit d'actes. Amb aquesta carpa institucional el que proposem és que passin coses d'interès per la ciutadania, i que la gent s'apropi a aquesta carpa per gaudir de les diferents propostes que hem preparat. Donarem el tret de sortida justament amb aquesta carpa institucional oficialment el dissabte doncs a 30 a 12 d'aquesta Fira de la Primavera. Així mateix, la Fira de Primavera també comptarà un any més amb una representació del comerç local. Hi haurà de tot, hi haurà serveis, hi haurà eh, gastronomia, hi haurà eh, immobili immobiliàries també que s'exposaran, eh, hi haurà centres d'estètica, o sigui, mm, hem de saber que aquí a Sant Andreu a més som un poble d'acollida, que a més a més de la gent de Sant Andreu ens compra la gent d'aquí de la vora de les urbanitzacions de Corbera i també de, de Castellbisbal i de, i de Castellbi, de Rosanes, de la zona de Can Sunyer. Tindrem una nova edició de la Fira al carrer organitzada per l'Agrupació de Comerç i serveis de Sant Andreu de la Barca. Llavors aquesta fira sobretot està encarada pel comerç del, del poble perquè se'ns eh, se vegi. Al cap i a la fi, avui en dia els consumidors han canviat molt, el, els tipus de consum han canviat molt i llavors això és un, la fira de primavera, que és una mig fira com deia el regidor, una mig fira de, de festa, una festeta major del poble, és un, el nostre escaparate tot a partir del proper dia 30 de maig, 1 i 2 de juny.